Xavier Novell, el bisbe de Solsona, farà saber diumenge a través del full parroquial que es distribueix per la diòcesi la seva posició favorable al dret a decidir que volen exercir tots els catalans i la legalitat de la consulta. Novell diu que quan s'afirma que Catalunya no té dret a l'autodeterminació i que seria il·legal la consulta, S'està usant la llei per impedir un dret fonamental que és anterior o superior a l'ordenament jurídic vigent. Segons el bisbe, malgrat que en els darrers segles són molts els episodis històrics en què s'ha intentat eliminar o limitar la seva identitat nacional, aquest poble no ha deixat mai de defensar-la i avui més que mai vol exercir els drets que li corresponen. Novell seria el primer bisbe que es posiciona clarament a favor de la consulta del 9-N i pel dret a decidir dels catalans.